Ei, a mi també me va agafar el telèfon. Per segon. Torneu a cridar. Tota la problemàtica que encara avui tenim a l'esquena i ens han afectat també com a poble i com a grup per l'Horta i l'individual per Paco Muñoz, l'escola, i el Premi de Composició Coral Matilde Salvador. Els premis... Cert interès. Bé, això jo crec que és molt d'agrair i jo, com deia també, un guany ha sigut l'any temàtic de... El que parlaré serà dels Miquelets. Els Miquelets eren una espècie de milícia popular de la Guerra de Successió. Van ser una mica, van fer el mateix paper que la Guerra Civil van fer els maquis, és a dir, van ser aquella gent que es va tirar a la muntanya després de l'entrada borbònica a València, que es van convertir en la resistència, especialment d'aquelles mesures més concretes de la nova planta, és a dir, a l'entrada de nous impostos, a les detencions de gent que havia participat en l'ostracisme, etc. I per tant es van convertir en un element d'hostigació permanent cap a les noves autoritats. La setmana comença el dimarts, el dilluns, ahir va haver un concert així, per això les conferències nostres comencen de dimarts a divendres, i com no podia ser d'una altra manera, enguany el tema va sobre, el tema central és els 300 anys de la pèrdua d'Almansa, la batalla d'Almansa, i tot el que això va comportar.